que és com la vida. So d'aquí el ferradal. Ferradal, per què? Perquè so d'aquí, oh, Déu meu senyor, el ferrat. Ferrat, que el cuba, la galleda, ve de ferrum. De ferrum, que és el ferro, ferrat. I de ferrat, ferradal, que és tot el conjunt. Llavors aquí anàvem penjant aquests ferrats plens d'aigua i aquesta aigua se utilitzava i se reutilitzava fins que la cosa estava caldosa. M'ho has vist a dintre, quantes coses me veuries, pues. Ja m'hi puc anar tapant, No, perquè jo soc bastant transparent, Sembla que no, però no m'hago molt, Tot a fora, tot a fora. Bueno, llavors, per què se reutilitzava tant aquesta aigua? Doncs bàsicament perquè la senyora dona, ja ho hem dit abans, no? Que la dona ho feia tot, era l'encarregada d'anar amb aquest fantàstic fust al riu a buscar l'aigua. Fustegal. Com hi tenia, exacte, el fustegal, Com hi tenia? Doncs se podia posar aquí detrás del coll, aixens, o se podia posar aixens de cantó. Llavors, tant si plou, com si neve, com si fa fred, com si fa calor, com és igual exactament el temps que faigui, te toca anar a buscar l'aigua al riu. Clar, arribes aquí, aigualleta per beure i per cuinar, però clar, quan toques curar els plats, dius, hòsties, igual, Llavors, deixes els plats, deixes caure l'aigua, a davall al carrer, reculls l'aigua amb un altre ferrat, tornes a pujar, i així successivament. Fins que tu veus que els microorganismes ja estan... Ja estic bé tot. Quan el cosa ja comença a estar aixens, al foc, i allà a bullir, amb totes les restes de coses, de trumfes, de garrotes, de tabelles, de lo que hi hagi, i després se li donava el tocino quadrípedo. El de... Va marcar molt la diferència, perquè com hi havia tan mal intern i rincós, a vegades s'equivocava i li donava el menjar a l'altre. S'ha de vigilar moltíssim. Però bueno, com sempre, tots els patiments s'acaben i llavors arriben els 6 mesos de felicitat per la dona de la família, per la femella, no? Llavors és quan arriba primavera i estiu i l'home marxa amb el ramat a pasturar. Visca la transhumància que ja hem perdut. Bueno, en aquell moment l'home, no, també fotia aquest aparato, això d'aquí, nena, estàs desperta o encara no? Estàs avorrido? Sí, si vols trucar pel mòbil o alguna cosa. Vale, va, WhatsApp. Bueno, nen, és que cada vegada aguantar els pares també no ells volen anar al museu i tu toca't, m'entens? No t'entenc, Passa que tampoc ja t'ho dic ara que molts altres museus així potser tampoc els veuràs, Ja t'aviso, Bueno. Avui en dia ja toca no, Què, com hi vas? Tu també has estat obligada? L'has obligat tu? Ah, en sèrio? Pobreto. Pues si no, pues aquell no era d'ella. No, aquella va sola. Tu també estàs obligada. Ah, en sèrio? Ui, qui? Ja sé què és. Però jo aquell sempre riu. Màscara, al final. A casa després deixen a la bèstia que porti dins. Però que tan malament, al final, superagut, pots marxar? Pots marxar, Vull dir, amb ells se queden un rato més i tu pues ves a fer, no sé, alguna cosa així de macar. Que va, aprofita, dona! No plou més si em veus. O ja pots sortir, si vols. Que vols sortir, agafes una mica el porró, fots 4 tramos, saps, ho deixes amb tot, 4 crits, 2 patades contra la paret aquesta de pedra vista, que ja ho tens arreglat. I si no vens amb jo i m'ho expliques tot, tinc unes herbes d'aquestes meues, ja veuràs com ho relaxem una i l'altra. Totes dues relaxades. Bueno, deixem-ho així. Tu no fotis més cullerades, No, jo estic 6 mesos a fora, vol dir que tu ves fent. Bueno, arriba la primavera, arriba l'estiu i el senyor pastor se'n va cap a damunt amb totes les bèsties a pasturar. Llavors, com que, clar, no s'emportarà pas una paella de ferro colat a pasturar per 6 mesos a la muntanya... Era molt dur. Era molt dur, una passada, no, pobres homes, Sí. Vale, llavors, el que estaven era com aparatos com aquests, que s'ha d'aquí una besulla o un vas de pastor. S'ha d'aquí està fet amb escorça de bedoll, abedul, para los castellanoparlantes, por si acaso, Home, sempre n'hi ha algun, Sempre n'hi ha algun. És normal, Venim d'aquí, venim d'allà, del nord, del sud, de tot arreu, ho sabem. O que aquí al final, si treballes i pagues i tot, que tothom és català, al final pensa que aquí, la meitat que viuen fora són catalans, Ni ho saben, No, si ho sapiguessin segur que tindrien úlceres o coses.
a les dos rosses pobres. Em deixes posar aquí a la punta? Sí, jo vaig cap allà. Així les tinc una mica més controlades, més que res per aquí, Bueno, llavors, què passa? No? Pots fer servir per beure aigua del riu o si no també per cuinar. Però llavors, quan ho poso damunt del foc, se me cremi. Per què? Pues perquè és escorço i està seca. Què he de fer? He de posar-la durant 12 hores en remull dins de l'aigua del riu. Quan la trec, l'escorça està prou humida, vol dir que prou dilatada, bueno, això ja ho entenien, i llavors permet que se pugui cuinar l'aliment i que no se cremi el recipient, d'acord? Podem fer una sopa? Doncs quasi que tampoc, perquè clar, xup, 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 això s'anirà secant i arribarà un moment que serà sec i se cremarà. Però podem escalfar una mica de llet, podem saltear unes verdures d'aquestes bordes que trobem a 2.000 metres? Sí, ho podem fer. Sí, és veritat? Sí, en trobem, no ho dic per dir, No, en veritat, trobes espinacs bords o trobes bledes gordes, les trobes sí. I llavors, doncs, bueno, era el que se menjava. També ho feien servir com a formatgera. Dius, com? Doncs, bueno, aquí a Esterri, per exemple, tenim aquestes formatgeres, n'hi ha de molts tipus, però aquesta jo m'agrada molt perquè és de potes obertes, I llavors, doncs, bueno, aquí dintre hi ha el que hi poses bàsicament el xericot, que seria la llet quallada. Com la quallem aquí davall a Esterri? Amb l'herbacol. Llavors, què passa? 2.000 metres herbacol, no en tenim. Què fem? Agafem les carreretes que són molt astringents, igual que la llimona. Vol dir que quan entra en contacte amb la llet fa se talla i se comença a solidificar. I llavors comences a fer formatge. Qüestió, que aquestes bèsties dones, els pastors aquests a la muntanya, feien 4 forats aquí al cul, la llet bullint, les carreretes exprimides i llavors ja se començava a coagular aquella llet i llavors després ja feien aquí, anaven apretant i feien formatge. Boníssim? No. Però bueno, canvies l'alimentació que vols. Proteïna. Exacte, hi ha proteïna animal, perquè proteïna ja d'ells mateixos ja en proteïna també. Deixem-ho aquí, Alguna pregunta o algun tipus de dubte, aquella cosa que ho tens a dintre que li vols dir a ta mare i fa 2 o 3 dies que te ronda pel cap? Aprofiteu el moment perquè sempre en públic tot s'amince. I si la bronca havia de ser molt grossa, no, és veritat, al final se n'acabaran assabentant igual, vull dir que si s'ha de dir alguna cosa, aprofiteu ara aquest moment, jo que us dono carta blanca. Estic embarassat, sí. La ceràmica aquella és de Rialp, posat? Sí, és de Rialp. I la sopera també? Exacte, exacte. Llavors ara, ja no sé si teniu el tríptic de l'Ecomuseu, però llavors se podeu fer com amics de l'Ecomuseu, aquestes coses que avui en dia se fan postant així com... No, ara som amics, ara no... Bueno, doncs això, que d'aquí uns anys no me'n recordareu de res, però bueno, ara fa gràcia, no? Llavors, per exemple, per vindre a veure-me a jo, no? Doncs te poden ficar un sello. Que me'n vaig a veure a la iglesia de Santa Maria d'Àneu i vaig a una visita guiada, un altre sello. Pum, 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 sello, i te regalem una peça, que és la de reproducció que feien, o sigui, la reproducció de la ceràmica pallaresa, que és la que feien antes a Rialp. Jo que en tinc, Ojo, I la vaig comprar al Dulce de Sort quan tancava. Pensava que era el teu És afant. molt semblant amb aquella. Vale. Bueno, però la gastes o no? I tant, si la gasto, la llueixo quan tenen d'allò. Vale. I quan aquella casa més benestant. Que no vius a casa seu, no? Vale. Tant ser vacances aquí viu ara. Vale, d'acord. Bueno, jo pregunto, a vegades, és el que t'he preguntat. Pots fotre la pota o el cap. A vegades sóc un avestrús, a vegades sóc un coix, però sí, sempre. Aquí a la llar de foc és on es feien les parelles, on els pares deien, les nens, no sé què, i a més també es passava el rosari aquí. El rosari? Però sí, a la Els llar de petits foc. parlessin, Jo a casa meva també li passava a la llar de foc. parlades i A part plors. del rosari, sí. Perquè clar, allí t'enxufaven amunt i t'enxufaven